Sejà Xaloc i sejà Bigalot. Això eren dues fadrines beardes que havien nom sejà Xaloc i sejà Bigalot. Casera sempre n'havien tinguda per vendre. El que mai havien tingut era estat un home que en cap d'elles hagués volgut posar el coll davall els jous del sant matrimoni. Eren tan lletges que ningú li havia bastat cor. Na Xaloc comandava na Bigalot, que era tan viduïna que sempre s'aixuclava dels dits. I ja ho crec que l'os arribar a tenir ben blancs i fins. Jo heu de creure i pensar que el rei se cansà de ser fadrí i fa fer unes dictes que havia determinat de casar-se. I per això devia posar-se totes les al·lotes més fines que haguessin fet 13, no haguessin doblegat de 21 i prendrien la més fina de totes. N'hi acusaren una mala fi, però era tan princernut, bufava tant en el brau, que totes les trobava comunes. Bé n'hi presentava, però cap n'hi havia que li entràs per s'ho al cap i a la fi, sejà Xaloc s'hi presenta. Senyor rei. Senyor rei, digué, tenc una fadrineta la cosa més fina i purificada del món. Ai, de bo, i que no la podríem veure. Li diré, senyor rei, ella per res del món surt de ca nostra. Per venir aquí, no voldria sortir. No, senyor rei. Si no se pot figurar, no se pot figurar com pagadora que és. No res idò, vendrem a que vostra. Ja ho deu ser bufarella, quan estan tan geloses de que seva. Ja ho veurem, que serà sa peça. Sobretot, el rei se presenta a la casa i en això dic. Vostra Reial Majestat, d'on venia a veure la nostra fadrineta? Sols que m'hagueu entès? On és ella? Senyor rei, dins la cambra, dins la meva cambra. I d'on que surta? És que no vol sortir. S'ha acabat en pagadora. I llavors, que és tan fina que la cosa més mònica basta per ofendre-la. Però, com he de saber jo si és tan fina com vos deis? Sabeu què farem? Per una ratxillera de la porta traurà 2 dits. I vostra Reial Majestat no li podrà veure. I si a cas no li fa, no se podrà dir que ningú no l'hagi vista. El rei hi va consentir. Se'n van a la porta de la cambra i na Bigalot treu per una ratxillera els 2 dits que sempre xuclava. Única part del seu cos que fos blanca i fina. El rei se mirà bé aquells 2 dits i s'exclama. Oh, que ho són de blancs, que ho són de fins. I si véssiu la resta, senyor rei? Si véssiu la resta? Jo molt ben assegur. Ella, aquell dit, encara és el més negre i més respós del seu cos. El rei s'ho va veure. Ella serà s'aventurosa. Dins 8 dies mos casam. S'ha preparat tot pel casament i per unes noces en tota l'ordre. Arribat el dia de fer-se l'esclafit, se presenta que el rei na Xaloc, menant na Bigalot, ben tapada, amb un vel gruixat que li pegava fins a baix. S'era escampada sa veu, que la novia era la cosa més fina, i tothom hi acudia per a treure-se el gat del sac. Oh,
molt dolça de fina, com la ven tan tapada. Arribà l'hora de fer-se el matrimoni i tothom que demanava. I que no s'ha de destapar. El rei també era d'aquest parer, però se ja a Xaloc contestava. Per amor de Déu, no parleu d'això, que no veig que se'n pagaria massa davant tanta generació. Si no ha mostrada cara mai, sobretot, primer no se casarà si s'ha de destapar. Quan veien que no la volien destapar, més se creia la gent que ho seria fina. I més ganes tenien de veure-la. Però els que no tenia més fortes era el rei. Qui és aquest? Se va fer el casament. Començà el sarau, i Navigalot, ben alerta d'estapar-se. Arribà l'hora d'anar-se'n a colgar. Com el rei se va veure tot sol amb ella, diu, torra vent. Vaja, fora vel! Demà, ja m'alçaré, demà. Demà, a nit! No, nen, no, demà. No, ella ha de ser ara mateix. No, demà. I encara no ho va dir, com pega tirada en el vel quedar dins les seves mans tots esbanat i aparegué davant els seus ulls la ja Abigalot. Com el rei va veure aquella por, aquella cara tan negra, tan suada, sense cap dent, sense cabells, va romandre fred. I a vol hi pujar tal rabiada que en si vella cosa i s'empenta en aquella bruixa i la tirava per la finestra dalt baix. Aquella finestra pegava dins el jardí i Navigalot pegava damunt una llimonera. Tota se va omplir de pues, el seu cos brollava sang viva de cap a peus i li escapaven uns ais i uns geners, només esbleosos. De matinada passaren 3 fades. La veuen d'aquella manera, en altra manera, suerta, i li demanaren què feia. I elles s'exclamaren. Nosaltres la podríem fer feliç en aquesta mala anada. Vaja, idò. La primera diu, Per fat i fat, que la mia mare m'ha comanat i un punt més, lo que ara diré, que si hi ve veritat. Que aquesta ja era torn de 19 anys. i Navigalot, tornat de 19 anys. La segona digué, Fat i fat, que la mia mare m'ha comanat i un punt més, lo que ara diré que si hi hagués veritat. Que aquesta fadrineta torn, sa més garriga i sa més fina hagin vist mai. i Navigalot tornà a l'acte, la fadrineta més garrida i més fina que haguessin vist mai. La tercera digué, Per fat i fat, que la mia mare m'ha comanat i un punt més, lo que ara diré que si hi hagués veritat. Que sempre que parla aquesta nonada, sa música toca i fa una tonada ben polida. i així va succeir tot d'una que Navigalot, no cabent-hi d'alegria, digué a ses fades. Déu vos pagui la caritat, fietes meves dolces. Pesar boca i tocar la música va ser tot. Allà hauríeu sentit una tonada d'aquelles.
sortint. Pega bot del llit i diu: Vejam que serà estat d'aquella mallenga, d'aquella fantasma de nit passada. Obri la finestra, escampa la vista pel jardí i afina damunt la llimonera una fadrina com un sol que no era possible mirar-la ser sense quedar-ne excisats. Era Nabigalot. El rei la se mirava una bona estona ben arreu i com més anava, manco se'n podia venir. A la fi digué: I això és aquella que jo vaig tirar nit passada, per aquesta finestra. O jo estava gat, o no és ella. i se posa a cridar-la. Escolta, Garrideta, tu ets la dona que jo vaig tirar nit passada per aquesta finestra. Sí que ho som. I la música se posa a tocar amb uns sons el més dolços i purificats. El rei llavors sí que hi va romandre restaurat i continuà demanant. I en tu va ser que em vaig casar jo i... A mi, a mi. I la música toca qui toca. I cada volta que Nabigalot parlava, la música cuidava fer oïd de tocar i treia uns sons que em badalien. Criats, criades, aneu-me a pujar l'art d'aquella vida meva. I anaren, la hi pujaren, però l'hagueren de colgar, perquè la serena de la matinada l'havia presa i tota tremolava de fred i no s'aguantava de son. Nabigalot ja era la reina i tenia un sens fi de dames i cambreres que li anaven darrere i no la deixaven tocar en sos peus en terra. Naixaloc ho sap i pica de talons cap a cal rei a veure-la. Digue que era germana de la reina, ni ho hi donava fe. Ella jurava i perjurava que ho era i va moure un escàndol. Tant va sucar els ais que per llevar-la de davant la hi deixaren entrar. Se fica dins l'alcova, se planta davant el llit i acosta els ulls a la cara de la seva germana fins que la farien sonars, que era ben afavorit. Quan la va veure tan jove i tan bella, s'exclama: Ai, meus ulls me fan dos, o tu no ets la meva germana? No te fan dos, no, Trull. Soc la teva germana. Però si tu eres més vell, més lletja que jo mateixa, ja no pareix de 20 anys, i em veieix de garrí d'aquest. És qui sóc tornada. I com? M'he fet a planejar. I qui t'ha planejada? Un fuster que hi ha per aquí davant. Ja hi vull anar jo. Sí que has pensat bé. Te llevaran, com a mi, la crosta ruada i romandrà la pell ben llisa, atasada, blanca i verda. No res, ja me n'hi vaig a l'acte. Vés-hi, digues que jo tinc fills. Naixaloc, No res. Naixaloc, lo mateix que si hagués tingut foc dins les sabates. Deixa'm porreig sa germana dins el llit i ja li has tret cap a cas fuster. I no s'aturà fins que hi va ser. Ave Maria Puríssima! Tu, Sant Pecat. No sabeu per què ven. Si no vols explicar-ho, germaneta. I de ven de part de la reina, perquè me planegeu. A vos. A mi. Com que fa ara desentès? No ho acabo d'entendre, la veritat. No, i jo parlo ben clar, gràcies a Déu. Com el fuster la va veure tan encarada i la sentí que deia i tornava a dir que venia de part de la reina, acabà per dir-li: No res, vol que vos planegem. A posa font venguda? Ali, doncs, servau. Ja havíeu mort damunt d'aquest banc.
O brau, tassa i mitja. Ell de xaloc s'hi allargat. Vinga. Que no m'ajudareu. Hem hagut que enterar-nos, però no tan feixuts. Llargueu les potes. És vostè, agafa la plana més grossa que tenia i se posa per ser-l'ei per damunt. Aquí ha-lo. I aquí li arrebossava un tros de galta. I allà s'endú a Pobreta. I ara li somia qualque costella. Suara. Una llenca del ventre de sa cama. Ui, última Només deia que deia na xaloc. Obriu les llames un poc. Ai, sofrir per envellir. Suportar pitjor que Ganes que tenia de tornar Faré bategar! Faré bategar! Suportar! present Per les jove ganes de tornar. tornar jove i Garrida que sofria fins que no pogué aguantar-vos. S'havia fet d'un mirall. S'havia fet d'un mirall. I s'hi mirava des ara per a veure si se n'anaven gens les rues. I començava a comparèixer rastre de bellesa. Però que més anava, més poc feia. Arribar que ja no tenia figura de criatura humana. Era un monstre de la mesura. A la nit digué que ja no podia ja se'n posa. I va batre els peus. Déu l'haja perdonada. Amén.